Molt bé. T'ensenyaré com és el 80% de la meva força. El braç destrossat se li cura. D'on surt aquesta energia tan estranya? Quina planta seria la més efectiva? Oh. No havia sentit mai una força espiritual com aquesta. Què deu estar passant aquí? Ei, Urameshi! On t'has ficat, Què és això? Tots els pèls del cos se'm posen de punta. És una energia espiritual molt forta. Només hi ha 4 persones que m'hagin vist així encara siguin vius. El meu germà, en Bui i el Corpitu. Però tu estàs a punt de morir.